Una vegada entrat al vespre, l'activitat s'ha traslladat en aquest espai, a l'Amfiteatre. El grup Jigui, ara mateix el podeu sentir, ha començat a actuar a partir de 7:45. Un dels actes que es van produir al llarg de la tarda del dissabte va ser la presentació d'un dels serveis que estan més de moda actualment a Catalunya. Es tracta del Banc del Temps, una proposta innovadora que ofereix un intercanvi de serveis i coneixements. Que el que es deposita és temps de les persones. Llavors es fan intercanvi de serveis i de coneixements entre la gent que forma part del Banc del Temps i d'alguna manera dediques part del teu temps a poder això, intercanviar el que tu saps fer o aquelles experiències que tu tens amb altres persones. Aquest sistema es va iniciar ja a l'Argentina i a Itàlia com a resposta, en el primer país, al conegut Corralito, una política econòmica que restringia la lliure disposició de comptes corrents a final de 2001. Una de les imposicions establertes va ser la de no poder extreure més de 250 pesos setmanals, cosa que va propiciar l'inici d'aquesta activitat que ja s'ha traslladat des de fa 5 anys a Cardedeu. L'únic que cal per participar en aquesta iniciativa és tenir interès, ja que apuntar-s'hi és molt fàcil. I simplement es fa una inscripció amb una fitxa d'inscripció i ja està, i s'entra a formar part del Banc del Temps, no té més complicació, o sigui, és així de senzill. Un dels projectes més importants engegats ara és el de l'intercanvi lingüístic, del qual se farà una presentació el proper dia 27 a les 7:30 a la Biblioteca Marc de Vilalba. Una mica més tard, i ja canviant d'escenari, va tocar l'Amfiteatre de la Serreta el grup de música Jigui. Aquesta banda, convidada per l'Esmuca, ja va ser escollida millor grup de música de la tercera fira de Cardedeu. Des de dalt de l'escenari, Jigui ens va oferir el repertori inclòs en el seu nou disc titulat Amateur, amb cançons com Rainy Day o I Miss You, totes de l'estil pop-rock. A pesar de la qualitat del grup que actuava, no s'hi va costar gaire gent a veure'l, degut molt possiblement al partit que disputava el Barça a la mateixa hora. I una vegada acabat aquest concert i coincidint amb el sopar d'entitats de la Sala Sarau, va sonar un altre grup com és Sou la Banda. Quan el dia ja s'ha acabat i necessita recuperar més energia per demà, l'Associació de Veïns de l'Estalvi va organitzar un sopar i un ball per tothom qui volgués omplir-se bé la panxa i gaudir de la música, amb un primer plat, un segon i uns postres. La gent, agrupada per entitats, menjava i debatia diversos temes de conversa. Quan tothom ja estava atit, dos músics van començar a tocar diverses cançons i tothom va començar a demostrar el seu nivell de ball.